De la situació de por a la pandèmia se n'han aprofitat els lladres i estafadors. Així ho alertava el cap de l'àrea de relacions amb la comunitat dels Mossos d'Esquadra, Jaume Rovira, al programa Parlem de Canal 10 Empordà. Rovira explicava que s'ha detectat que un dels modus operandi per estafar o entrar en habitatges és fer-se passar per algú del Departament de Salut. L'excusa pot ser venir a posar una vacuna, fer un control previ o inclús demanar diners per poder avançar a la llista d'espera per posar-te la vacuna contra la Covid. Qualsevol trucada que rebem que ens demanin diners, les vacunes són gratuïtes, no s'ha de pagar mai cap diner. Enganyen a la gent perquè facin avanços, així serem primers a la llista. Si ens diuen que ens han de venir a visitar a casa, tampoc. Que vingui, ja ho hem dit a altres programes, que per qualsevol motiu vingui gent que no coneixes a casa teva, no. És un mal negoci. Perquè et pot sortir bé, però et pot sortir molt malament. Aquí s'està donant casos de gent que, amb l'excusa de que et ve a fer una visita prèvia a la vacuna, qualsevol cosa que s'inventin, et venen al domicili i un cop són dins, agafen el que poden, furts, prenen el que treuen al seu abast. Aquest tipus d'estafa van dirigides sobretot a la gent gran. Com sempre anem dient en aquest programa, les estafes tenen un índex molt més alt en el sector de la gent gran. La gent gran és objecte del doble d'estafes que la resta de la població. I aquí es reuneixen totes les condicions. La Covid no afecta a tothom, però incideix més sobre la gent gran. I la gent gran està bastant més preocupada per motius evidents. Doncs, evidentment, si volem fer una estafa d'aquest estil, ens dirigirem a aquest tipus de la gent gran. El Departament de Salut ja ha advertit que en cap cas aniran a les cases. Les vacunacions es fan sempre en centres sanitaris o es desplaça un equip d'infermers a les residències geriàtriques, de la mateixa manera que no es demanaran mai diners a canvi. Salut ja ha comentat més d'una vegada que no farà aquest tipus de visites, que ells es donaran cites, sí, per telèfon es pot donar una cita, però sempre serà la persona que s'haurà d'adreçar al seu cap de referència perquè se li faci qualsevol prova, qualsevol anàlisi que se li hagi de fer. Mai serà ningú que hagi de venir al seu domicili. Els Mossos d'Esquadra, doncs, demanen precaució i que no s'obri la porta a ningú que es presenti a casa amb algun d'aquests pretextos.